Jo actualment tinc parella, visc amb la meva companya, de fet ens casem l'any que ve, molt feliçment, i el nostre model és el següent. Nosaltres som poliamoristes i estem en una relació jeràrquica. Què vol dir això? Vol dir que, tot i que la possibilitat i la potencialitat de mantenir relacions sexuals i romàntiques amb altres persones està allà, la porta està oberta i de fet es dona, la meva promesa té nòvia, la nostra relació, hi ha una jerarquia i la nostra relació està dalt i qualsevol decisió que prenem respecte a la nostra vida sexoafectiva personal la prenem sempre tenint en compte com afectarà a l'altra persona i com afectarà a la relació. Hi ha com 3 elements implicats. Jo, ella i la nostra relació. Perquè per mi el poliamor és una forma de protegir una relació. Per mi és el que dèiem, no? Gestionar problemes. Si he de gestionar problemes de la monogàmia o problemes de la poligàmia, per mi és més fàcil gestionar un enamorament des de les normes o des dels acords del poliamor que des de les normes socials de la monogàmia. Requereix una quantitat d'introspecció enorme i això és riquíssim a nivell del teu desenvolupament personal. I no només desenvolupament personal propi, sinó desenvolupament de la teva coneixença i la teva relació amb la persona.